primer que farem serà anem a nou projecte, obrim, se'ns carrega l'aplicatiu. Anirem a la caixa de ritmes i l'obrim. En aquesta ens apareixen uns ritmes predeterminats. Un patró A, un patró B, que com veieu és diferent, i un patró C que ens apareix 8. El primer que farem serà modificar el patró A. Usarem només els sons de bombo, caixa i hi-hat o Charles obert o tancat. Ara podríem obrir, per exemple, l'últim. I ja tenim el patró A. Podem canviar l'instrument. Un altres sons de bateria. Donant el play podem escoltar com se sentiria. Ara la seleccionem i tenim el mateix ritme amb un altre instrument. Provem encara un altre. I si volem recuperar el que teníem, podem escriure directament 808, que és l'instrument de percussió que estàvem utilitzant. Ara creem el patró B. El farem semblant a l'anterior amb alguna petita variació. Atenció, la caixa, això. Ara, si anem a la pantalla principal, tanquem per aquí a la dreta, tenim 4 compassos del patró A, 4 compassos del patró B. I ara entra el B. Però el que nosaltres volem és una estructura que sigui un patró A, un patró B, un patró C i altre cop el patró A. Tenim aquí els patrons A i B. Crearem ara el patró C. Obrim la caixa de ritmes, cliquem sobre C i inventem un patró nou. El podem modificar una mica. Per afegir el patró C, l'afegirem atenció perquè sempre se'ns afegirà el patró allà on tinguem el cursor, per tant hem de col·locar el cursor sobre el compàs 3. Tanquem la caixa de l'instrument, anem a la pàgina principal i escoltarem seguidament els patrons A, B i C. Per afegir el patró A al final, podrem fer-ho com Ctrl+C, Ctrl+V baixa, i ja tenim l'estructura que volíem, patró A, patró B, patró C i altre cop patró A. Per escoltar-los indefinidament podem activar el loop, de forma que quan arribem al final del compàs 4 tornem a l'inici. Però també podem copiar tota aquesta estructura tenint sempre el cursor allà on vulguem que se'ns copiï, amb Ctrl+C, Ctrl+V baixa, tindrem l'estructura que volíem de A, B, C, A, repetit 2 vegades, una estructura de 8 compassos.